el que m'ha portat Orígens, l'escola Orígens, sobretot, és, a banda de conèixer persones afins a la meva mentalitat, persones molt boniques i d'acord, és tot un seguit d'eines per poder dur a terme una autoconstrucció, és a dir, per poder construir-me jo mateix, si no jo mateix, amb ajuda, doncs una vivenda. L'escola Orígens per mi és l'oportunitat per ensenyar i per aprendre, perquè jo soc formador i em criden aquí per fer cursos de construcció amb bales de palla, però també jo tinc l'oportunitat d'aprendre altres tècniques com volta catalana, arrebossats, pedra seca o així, que també m'interessa molt d'aprendre. Per mi l'escola Orígens és la porta per entendre com aconseguir poder dir he fet la meva casa amb les meves mans. Sempre he tingut un neguit amb el tema de la construcció, potser per el tema, aquesta cosa primària de fer alguna cosa amb les mans. Orígens és un espai que em va permetre a mi fa 5 o 6 anys, quan tenia ganes de canviar algunes coses de xip, començar a fer coses que m'agradaven com a afició i acabar convertint una mica en una de les meves professions, que en tinc diverses. Per tant, per mi és un punt central de la meva vida en aquests moments, la difusió de la bioconstrucció. Cuando llegué aquí a Origen, conocí a Ferran, por suerte, y la verdad es que me dio la oportunidad de poder recuperar un oficio que yo creo que ya se había perdido. Y bueno, la verdad es que abarca mucho, abarca el oficio, abarca el espíritu del oficio, abarca el compañerismo y abarca mucho más que solamente colocar obra. Per mi l'escola Orígens i el curs de bioconstrucció ha estat un primer contacte amb la bioconstrucció i amb construcció per fer coses a casa meva, i a més d'això, evidentment, conèixer gent que és molt del rotllo, que té moltes ganes de fer més o menys el mateix que tu, que també està molt ficada en l'autoconstrucció i que té ganes de fer alguna cosa diferent a com es ve fent a nivell de preus, a nivell de tipus de materials, a nivell de moltes coses que és molt difícil trobar-les com les fan aquí.